la part més gratificant de ser dentista a IO és el poder treballar de forma en conjunt amb altres professionals per donar als pacients un tractament multidisciplinar i complet. El meu desenvolupament a IO ha sigut el treballar des de fa 30 anys, poder exercir la meva professió amb una satisfacció, poder fer cursos, poder tractar els pacients i que m'agraeixin tota la feina feta. Les noves tecnologies ara s'estan aplicant molt a IO, amb escàners, tags, CBCTs, això que comporta que els pacients, tots els treballs siguin més eficients, més ràpids i que el pacient estigui més satisfet. Vull donar el missatge a IO amb aquests 35 anys que pugui continuar igual, donar satisfacció als pacients, qualitat, fidelització i innovacions tecnològiques, que és el futur.